Catalunya ha perdut el 22% de la seva biodiversitat en els últims anys i, tot i que una tercera part del país es troba en situació de protecció natural, aquesta és una tendència real. Per això el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha presentat aquest matí a la Fageda d'en Jordà el seu full de ruta per aturar aquesta davallada. Conservar i restaurar el patrimoni natural i la biodiversitat han de ser, amb dues coses, objectius prioritaris, objectius inqüestionables de qualsevol país avançat. Els estaments internacionals consideren que la dècada 2020-2030, just en la que estem, és crucial i ho és en molts aspectes. És crucial per assolir els objectius de desenvolupament sostenible i alhora també per revertir les causes i conseqüències de la crisi climàtica. Des de la conselleria ja s'ha començat a treballar en quatre accions concretes i plausibles per al període 23-27 i amb vistes al 2030. Es vol estructurar i dotar una agència de la natura amb més recursos humans i econòmics. L'acció que es prengui a terme s'ha d'executar, i per això es dotarà l'administració de la nova Llei de Patrimoni Natural i Biodiversitat de Catalunya, que es vol aprovar abans del final d'aquest mandat. Finalment, es vol que aquest sigui un procés participat entre tots els actors que viuen i intervenen en el medi. Aquesta conselleria ens agrada dir que hem vingut aquí a transformar. Hem vingut aquí a fer que les coses passin. Però perquè les coses passin, creiem que la participació és indispensable. I amb totes aquestes accions que els hi hem presentat, la primera, la segona i la tercera, nosaltres hi posem el vector participació al costat. Perquè si la biodiversitat, si la conservació de la biodiversitat ha de ser una estratègia de país, no la podem abordar sense la participació de tots els sectors. També s'han anunciat mesures per crear nous espais protegits i regular els usos dels existents. I des del departament també esperen poder treballar ja en la prova pilot del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, que regularà els accessos a la zona central i que durarà des del juliol i fins a finals de la tardor.